el tema del butlletí. A veure, a l'últim ple se'ns va dir que el butlletí que ja estava en impremta. Va haver una discussió entre vosaltres i el Ferran i l'Ismael al respecte, que ells havien enviat un article i tot plegat. El dia següent van haver mails amunt i avall de que si l'havíem enviat, si no l'havíem enviat. Home, si estava impremta, nosaltres no vam dir res. Estava impremta i per tant és el que hi ha i ho acceptem, no hi ha més. Home, però llavors quan veus que surt l'article d'ells, home, si ha hagut temps d'incloure, ens ho hauríeu pogut dir que també haguéssim enviat el nostre. No, a mi no. Perquè jo havia de... La discussió el dia següent va entrar en el Jesús. A la discussió el dia següent fins i tot vas entrar tu. Ho estava dient allà. Jo vaig dir, si ho puc fer, ho faré. Dic, si no, no. Però com que jo us havia reclamat a l'escrit, jo pensava, jo que sé, d'Alfons mateix no ens el reclamarem. Sí. No ho sé si ja... Està impremta i no es pot fer, no es pot fer. Si llavors es pot fer, home, digue-ho a tothom, perquè nosaltres ja també l'havíem fet i te l'haguéssim pogut ensenyar. Doncs va ser un malentès, perquè aquí la Porta pensava que m'havíeu sentit quan comentàvem a Ferran. Home, els correus amunt i avall. Ja, no, perquè jo li vaig dir el que ell me va enviar i vaig dir que jo li vaig enviar aquest mail a tots us havia avisat. A veure, l'únic que tinguem en compte que pel març hi haurà un altre butlletí i jo us avisaré, però us avisaré aviat. Aleshores, no em feu costir dir les coses una vegada i una altra. Jo crec que quan ho vas dir aquí, nosaltres ja sabíem que aquell dia no l'havíem presentat i no vam dir res. Ara és. Perquè va haver-hi una festa pel mig, què era? Va haver-hi una festa d'algú que no es va imprimir i jo vaig trucar després i... El pont de la Constitució. O això. Digueu-ho a tothom. Va haver-hi algú que em va permetre... I ja està. Recollit. Sí, que no torni a passar. Voldríem trencar una llança en favor de la Núria, en el nostre cas, vull dir, efectivament, nosaltres estàvem equivocats, tenia raó la Núria, i tot i així, malgrat que nosaltres ens creiem tan convençuts que teníem raó, no la teníem, i val la pena en aquest cas reconèixer la Núria que va fer un esforç, malgrat tot, perquè el nostre sí... No, vas estar de sort simplement perquè s'havia agraït, perquè igual, per més que diguessis, igual no s'hagués proposat, si algun d'ells hagués enviat l'escrit, però ja no s'ho va acceptar. Ja no s'ho va acceptar, ho entenc, no, sí. Si és que no pot ser, no pot ser, no ho enviem. Sí. Per tant, fantàstic. No ho deixeu pel final. A veure, aquest cop s'havia de deixar per final. Sí, però ja havien passat bastants dies, sí, perquè s'havia de fer la valoració de... S'havia de deixar pel final, no hi havia més opció que tot, de deixar-ho pel final. Bé, nosaltres en aquest cas, a més, entenem que ja que es va repartir el butlletí, la Nadala, que es va repartir també, podia haver estat inclosa directament al butlletí i estalviar-nos el cost de la Nadala. No, ja que es reparteix el butlletí, ja que hi ha les despeses que hi ha, entenem que mateix la revista servia per fer la felicitació i la Nadala no calia. A més, no sé, segurament trobarem alguna fundació una mica més propera a Sant Antoni. No caldria acostar-nos a Barcelona. Hi ha les fundacions que són i representa que aquesta també ajudem. La favorita moltes vegades es va canviant i aquest any... Segurament l'àmbit del Vallès, l'àmbit del Baix Montseny, segurament trobaríem amb què anar aquí i no haver d'anar a buscar fundacions que, és a dir, ja estem en contra de fer-ho, però que almenys si es fa redondir en alguna fundació local o comarcal. En tercer lloc, el quiosc d'allà baix, al final no tenim res. Aprofitant que no ho agafa ningú, crec que valdria la pena les bases, repassar-les, ni que sigui allò. Segurament nosaltres per el que ens han anat preguntant i hem dit, i això és que segurament dels 4 anys
justeix a l'hora de fer la inversió i de la capacitat de retorn, i això és el que segurament frena molta gent. Però llavors, a més, el que voldríem amb això és l'última clàusula de les obligacions del telegràfic parla de s'ha d'adequar a la política lingüística. Doncs jo crec que aquí hauríem de ser una mica més explícits, o bastant més explícits. I, és a dir, el que a fi una de les obligacions és que retorni en català. Som un municipi lliure i sobirà i la política lingüística l'únic argumentes que fa és que t'obliga a rotular com a mínim en català, però pots rotular en 14 idiomes, llavors, no? I home, doncs, si és una concessió municipal, entenem que explícitament hauria de recollir que recollir català i que s'atengui en català.